Bona tarda a tothom. Seguint el que ja es pot considerar una tradició, l'Institut d'Estudis Humanístics Miquel Coll i l'entorn torna a organitzar unes jornades, aquesta vegada sobre valors i política, però amb una temàtica molt concreta, que en aquest camp dels valors i de la política introdueix el fenomen massiu, fins ara poc conegut, de la immigració, i sobretot de la immigració des de països que no pertanyen a la Unió Europea. Teniu tots el programa. Em fa l'efecte que valors i política, des de la perspectiva d'INECA, es poden concretar amb allò que en deien quan estudiàvem de petitets les 4 virtuts cardinals: prudència, justícia, fortalesa i temprança. Això, traduït a la política, pot donar molt de sí. D'això ens començarà a parlar-ne el nostre secretari general, el senyor Ramon Espadaler, al que li dono la paraula. Perdó. Hola. Merci. Thanks a lot. Good morning, everybody. I apologize for speaking English. I will spare you my Spanish or my Catalan. I'm sorry for the presentation. No, that's fine. I had a translation. So first of all, good afternoon, everybody. My name is Federico Tavioreo. I am representing the Wilfred Martin Center for European Studies here. As you may know, we are the think tank and the political foundation of the European People's Party in Brussels, the biggest European party to which Unión Democrática for Catalonia belongs. I have to say we were extremely happy to support the organization of the event. We have an excellent cooperation with INECA, and I would like to warmly thank everybody who was involved and made possible this event. Looking at the developments of the last more or less 5 years, I think, you may have the impression that the expression business as usual, if you know what I mean, has disappeared from the European agenda. We have been facing one crisis after another of historical proportion. And let me name the 3 major ones. First of all, we had the euro crisis, so a crisis which produced huge economic damage throughout Europe and which threatened the very survival of the common currency, including in Spain and Catalonia. Then we had the Ukraine crisis, so Russia's invading Crimea and annexing Ukraine. I know this is a bit far from Spanish concerns, but it was a momentous fact because it was the first time since the Second World War that European borders were modified by force. So it was something new. And we struggled, under the sanction regime to keep Europe together. The third crisis is the one we are here to discuss. So this huge inflows of refugees, and it is probably the thorniest issue on the European agenda at the moment. So it's very welcome that even in a country which is not directly affected, because most of these refugees are going through Greece and Italy, but it is very important that we are discussing it here. And I thank INECA for taking the initiative on that. I think it's particularly important to discuss the refugee crisis because it's a rather multifaceted challenge, where many contradictory values are at stake. So you never know exactly what is the best course of action, what is the most moral, since we are discussing also values, course of action to take. I make some examples of these contradictory values. On the one hand, you have the moral imperative to help these masses of people fleeing wars and persecution from the Middle East and the Maghreb region. So this is certainly an element at stake. On the other end, we are all aware of the difficulty of assimilating people with morals and institutions and values which are not necessarily in line with ours. I make 2 examples, equality between men and women, separation between church and state. In some of the societies from which these people come from are not as universally accepted as we are in our society. So there may be a clash there, and therefore integration can be a challenge.
Another example of contradictory values at stake. On the one hand, the aging European population is in need of fresh energies. We all know that if you look at the demographic trends, not least to maintain our generous welfare systems. On the other hand, as long as these immigrants are not fully integrated and employed, they are a significant economic burden. They cost a lot of money to the state, and this is not always easy, to sell in countries which are going through, at times, painful budgetary cuts and economic adjustments, such as Spain and Catalonia. So you see that there are many contradictory values involved, and then, of course, there is the big elephant in the room. After the last week's Paris attacks, we cannot ignore it anymore, and that is the connection between security, in a way, and the refugee crisis. It seems, it is not confirmed, but one of the attackers who slaughtered these 130 people in Paris seemed to have entered Europe with a Syrian passport, the passport of a Syrian refugee. So, of course, there is a connection between the security and the refugee crisis, which we cannot anymore ignore. And we have to take that into account when deciding on the best course of action. So this is just to say that we're here for a tough discussion on a rather complicated challenge with many dimensions. And we must avoid being complacent and simplistic if we are looking for real solutions to our conundrums. You know, extremists are already at work on both sides of the political spectrum. On the right wing of the political spectrum, there is a lot of fear-mongering. At times, there is ill-conceived racial hatred, not so much in Spain, but if you go to Spain or to some Eastern European countries, you find that in far-right parties. On the left, I would say there is a sort of naive and angelic openness, which is also rather unsustainable with each day that passes, particularly when we start seeing the security dimension of the crisis. So I think we should probably keep safe of both attitudes, and I'm sure we can have a meaningful and productive discussion. With your permission, I would like to use the conclusion of this welcome speech for a rather unorthodox purpose, but I'm sure you will agree with me, a worthy one. This is a conference inspired by Christian humanism, which is a noble and ancient doctrine, as you know, which originated around 2,000 years ago in the very region which is now affected by war-torn, and from where many of these refugees are coming. Now, the descendants of the first Christians, to which we ultimately owe our very civilization, have been living in the region for some 2 millennia, and are now one of the most threatened minority in the region because they have lost their traditional protectors, and they are surrounded by murderous enemies. It is quite strange to see the sort of collective oblivion in which they have fallen, particularly in Europe. We are very ready to defend many minorities, but we are often silent on this particular minority, which risk complete extermination in the Middle East at the moment, and with which we share a special cultural bond, I think. So I hope that this will also be an occasion to keep in mind that this is going on, and we should not be silent about this, and we should try to do as much as we can to help. So that said, again, a very warm welcome on behalf of the Wilfred Martin Center. Thank you for coming. Sorry for speaking in Spain, and I very much look forward to the discussion. I'm sure it will be very fruitful. Thanks. Thank you. Bé, moltes gràcies. Moltes gràcies en primer lloc a tots vostès per ser aquí. Em permetran que comenci amb un agraïment molt particular al representant que ens acaba de parlar, el senyor Federico Reno, representant de la Fundació Wilfred Martens, al Centre d'Estudis Europeus, pel fet de voler compartir amb nosaltres aquestes jornades. No és un agraïment de simple cortesia, sinó que és un agraïment molt sentit per dues raons, principalment. En primer lloc, perquè podem compartir a través del nostre institut de formació, a través d'INEC i conjuntament amb ells, un espai de reflexió sobre un aspecte que el dia que el vàrem formular no teníem tot el que ha representat l'atemptat d'avui fa 8 dies a París, i per tant li dona una connotació certament diferent o important, que és un fet que no podem obviar en l'anàlisi. Per tant, agraïment pel fet de voler compartir amb nosaltres
aquest espai, evidentment, de reflexió i agraïment més enllà d'aquest acte concret, perquè crec que el centre Wilfried Martens el que ens proporciona moltes vegades són elements fruit de la reflexió que des de la nostra condició també de partit humanista, de partit democristià, ens són de gran profit, perquè conjuga dues variables que nosaltres, com Unió Democràtica de Catalunya, també venim conjugant des del nostre origen mateix, que són la nostra realitat humanista de partit democristià, de partit social cristià, d'inspiració personalista comunitària i també la nostra ferma convençuda primerenca i continuada vocació europeista i europea. Per tant, ens sentim propers i agraïm el fet de poder compartir aquestes reflexions. Agrair també, òbviament, a INECA la possibilitat que una vegada més ens permetin apropar-nos a la realitat, sortir una mica, no del tot, però sortir una mica de la dinàmica estricta del dia a dia, de la controvèrsia partidària, per trobar un espai per la reflexió, per parlar de política i valors. No és ni la primera, ni la segona, ni la tercera vegada que se'ns hi convoca sota, evidentment, aquest lema i, per tant, és molt d'agrair que ens generi aquest espai absolutament imprescindible. Si nosaltres no fóssim un partit dotat o ancorat amb un espectre ideològic com és la democràcia cristiana, potser podríem fins i tot prescindir d'aquests elements de reflexió i deixar-nos guiar simplement per allò que diuen les enquestes i vés a saber cap a on ens portaria, si cap al naïf que ara s'expressava dels partits més a l'esquerra o cap al populisme que moltes vegades recull fruits a partir d'expressions més dures que trobaríem a la nostra dreta més dreta. Per tant, agrair a INECA aquesta possibilitat de tenir aquest espai per reflexionar, en aquest cas, sobre les persones que venen a la recerca de futur, d'oportunitats, a casa nostra, a les nostres fronteres, entenent per casa nostra aquest espai europeu. I agrair, en definitiva, a tots els ponents, en veig alguns ja aquí a la sala, tots els ponents que tant si és des d'institucions com si des d'altres àmbits voldran compartir amb nosaltres aquesta jornada que es perllongarà entre el dia d'avui i demà al dematí, que estic segur, i estem delerosos per sentir-los, d'alguna manera ens enriquiran amb les seves aportacions, tant aquells que ens coneixen, que coneixen la casa i la causa d'Unió, com aquells que s'apropen des d'altres institucions amb les que no hem tingut, en molts casos, molta intersecció, però en qualsevol cas han tingut a bé voler participar conjuntament amb nosaltres d'aquest temps, d'aquest espai de reflexió. Entrant una mica en matèria, sense cap voluntat ni d'avançar-me ni d'interferir en el que ha de ser aquesta jornada, sí que em permetreu fer algunes reflexions, algunes d'elles al fil de l'actualitat més actual o del que s'esdevé precisament el dia d'avui. I no podem obviar, i nosaltres som un partit nascut el 7 de novembre de l'any 31, que avui precisament es compleixen 40 anys de la mort de Franco, del general Franco, 40 anys, qüestió que em dóna peu a fer dues reflexions que voldria compartir amb tots vostès en el moment d'aquesta inauguració, perquè crec que d'alguna manera les dues tenen bastant a veure amb el que reflexionarem al llarg d'aquesta jornada. Per un costat, el que va representar Franco i el que va representar la Guerra Civil, i bé que ho sap Unió Democràtica, i bé que ho sap aquest país, i bé que ho sap el conjunt de l'estat espanyol, el que va representar és que el nostre país, Catalunya, el nostre estat, l'estat espanyol, ha patit i sap perfectament en pròpia pell el que és l'exili, sap perfectament el que és l'haver d'emigrar a la recerca de futur i d'haver-ho fer moltes vegades conseqüència en alguns moments de la precarietat econòmica, però en d'altres moments de la cruesa, de la violència i de la guerra. Per tant, això que hem tingut molts conciutadans nostres que han estat peticionaris de futur en altres moments, des d'una i altra perspectiva, no ens hauria de fer perdre de vista o ens hauria d'enriquir a l'hora d'afrontar-nos el repte que tenim davant d'aquestes persones que ara piquen a la porta de les nostres fronteres, no tant estatals, no tan estrictament catalanes com europees, demanant també aquest futur. Bé sigui en molts casos per qüestions derivades de conflictes bèl·lics, com el que està passant a l'Orient Mitjà, com el que està passant a l'entorn del que anomenem l'estat islàmic, bé sigui per altres raons i provinents, en aquest cas, des d'altres latituds, que té més a veure amb les situacions econòmiques. Per tant, em sembla que aquesta és una qüestió que, d'alguna manera, no hauríem de cap manera de perdre de vista. Com no hauríem de perdre de vista una altra consideració que ve a tomb precisament en el 40è aniversari de la mort del general Franco, que és
tota aquella reflexió que podem fer a l'entorn de la llibertat. Avui els recomanaria, d'alguna manera, llegir la carta del president del Comitè de Govern, que l'obre precisament amb una reflexió. Nosaltres tenim certament una democràcia imperfecta, nosaltres tenim certament espais a conquerir en l'àmbit de la llibertat, de les llibertats, però en qualsevol cas el que no podem és menystenir tot allò que hem progressat i menystenir la llibertat que en aquests moments gaudim i que precisament avui és un bon dia per recordar-ho, durant 40 anys més, els que van precedir aquests darrers 40, el nostre país no va gaudir, evidentment, d'aquestes llibertats. No és un tema en absolut menor, per tant, són debats, el de la llibertat i el dels drets, que s'entrecreuen també amb el debat que nosaltres fem avui, una llibertat i uns drets que d'alguna manera a nosaltres, en el nostre país, ens han estat conculcats durant dècades i una llibertat i uns drets que dramàticament han estat, evidentment, estan a dia d'avui conculcats a molts ciutadans, moltes persones, molts sers humans del nostre planeta, a l'entorn centro particularment, estan conculcats en altres latituds també, però del que representa l'estat islàmic, que per un costat empeny a moltes persones a fugir de la barbàrie, a fugir del terror, a la recerca d'aquest futur, a la recerca evidentment d'aquesta dignitat inherent a qualsevol ser humà i que nosaltres com a partit humanista no podem perdre mai, mai, mai de vista ni podem sucumbir a determinades temptacions que hi poden haver al respecte de populismes. Tampoc ens ho podem mirar des de l'expressió naïf que ho podem solventar tot i que podem assumir totes aquestes persones. Això ho hem de fer amb racionalitat. I per l'altre costat, un estat islàmic que està temptant ja també, i avui fa 8 dies els farà precisament aquesta nit dramàticament a les nostres ciutats, que està temptant en aquest cas la ciutat de París d'una manera horrorosa, d'una manera tremendament terrorífica. I hem dit amb claredat la mateixa nit dels fets, i ho vàrem dir l'endemà, participant del Minut de Silenci a la plaça Sant Jaume, que tots som París i certament tots som París. Dues realitats, la de la gestió dels refugiats i de la lluita, en aquest cas, contra l'estat islàmic, que requereixen de respostes que necessàriament, i crec que tindrem ocasió de parlar-ne al llarg d'aquestes sessions entre avui i demà, que han de ser necessàriament coordinades, que han de ser unes i altres respostes conjuntes, que han de ser respostes globals, que han de ser respostes també compromeses des d'una veritable Unió Europea unida, des d'un veritable concepte compartit de la Unió Europea, i que sobretot requereixen d'una altra manera ser tractades amb una escrupolosa separació, per més que s'entrecreuin els dos debats. I aquests dies se n'entrecreuaran molts de debats, una mica el que es deia, que amb una mà potser direm una cosa, clamarem per la necessitat d'integrar aquestes persones i amb l'altra mà posarem totes les prevencions que hi puguin haver. I aquesta és una realitat que l'hem de gestionar. Nosaltres fem política, necessitem els espais de reflexió com el que ens acull, però al capdavall fem política i Europa ha de fer política i Europa ha de prendre en aquest sentit decisions. I si certament tots som París, com vàrem cridar, convençuts, l'endemà mateix dels dramàtics fets esdevinguts avui fa 8 dies a París, no ens podem permetre respostes ni unilaterals, ni ens podem permetre respostes fragmentades per part dels estats, ni ens podem desentendre de la necessitat de donar aquestes respostes. Les respostes o són europees o no seran, evidentment, respostes. I en alguns casos, en tot allò que fa referència particularment a la lluita contra el que representa l'estat islàmic, contra el que representa el terrorisme jihadista, la resposta va fins i tot molt més enllà estrictament d'allò que pot donar Europa. En qualsevol cas sí que necessitem, evidentment, d'aquesta concertació. I certament, ahir ho parlàvem ahir amb el Francesc Gambús, tantes vegades la Unió Europea arriba tard, tantes vegades la Unió Europea ha arribat tard a algunes crisis de les que estem visquent, però és que la nova Europa encara és una alternativa molt pitjor. Certament potser estem d'alguna manera també en aquest debat com a col·lectivitat, com a Unió Europea arribant d'alguna manera tard, però en qualsevol cas hem de tenir la certesa, el convenciment profund, i nosaltres com a europeistes que som li tenim,
que l'alternativa a la no Europa és encara una molt pitjor resposta a la imperfecta resposta que estem donant. I aquests dies veurem com anem entrecreuant, i de fet ja ho estem veient, només cal mirar els editorials de la premsa i les opinions i les expressions dels partits polítics, particularment aquells situats més als extrems que no pas en la centralitat com podem estar nosaltres, com anem entrecreuant els debats entre la seguretat i la llibertat. I en aquest sentit m'agradaria ser molt explícit i convidaria a que no perdessin de vista mai dues coses que jo crec que són fonamentals per guiar-nos en aquest debat. Que la primera d'elles, que la principal i més dramàtica conculcació de drets és el terror, fins a l'extrem que cega el més important dels drets, que és el dret a la vida. Per tant, en aquest sentit, cap concessió a l'expressió terrorista, evidentment, però alhora que aquests drets inalienables que assisteixen a les persones, en aquest cas els que venen a la recerca d'aquestes oportunitats i d'aquest futur, no poden ser de cap manera, evidentment, conculcats. I podem donar-hi tantes voltes com vulguem, i aquests dies les hi donarem des del pla de la reflexió, a nivell de mitjans de comunicació, a nivell d'articulistes, a nivell de contertulians, de tota mena de programes, a nivell de debats certament polítics, però crec que hem d'estar disposats a renunciar, a sacrificar fins i tot, ni que sigui durant algun temps, que ha de ser durant algun temps, determinats espais de la nostra llibertat en benefici de la seguretat, perquè sense seguretat no hi ha llibertat, i aquesta sí que és una certesa, no diria que absoluta, però gairebé. Sense seguretat no hi ha llibertat, per tant haurem d'estar disposats a sacrificar determinats espais de la nostra llibertat, i això és el que ens espera, crec jo, creiem nosaltres, des de la perspectiva de la gestió de tot el que és el que ara ens preocupa com a ciutadans d'Europa. Europa té el seu abast en aquest moment, tenim el nostre abast, encara la possibilitat de donar una resposta més integral, més global, més compartida, més no tant des de la perspectiva estricta d'un o altre estat, aquell que avui ha estat afectat, però des de la consciència que demà pot ser un altre que estigui evidentment afectat, i si en som capaços, serem capaços de superar-nos. Com en tants altres àmbits, el lema de més Europa acaba sent també una resposta útil, en aquest cas, tant de la gestió d'aquells que piquen la porta de les nostres fronteres com de la gestió d'aquells que malauradament n'han empenyut a molts d'aquests a marxar del seu país i a buscar aquest futur que no troben, que no veuen, que no albiren a casa seva, a buscar-lo a casa nostra. Per tant, o som capaços d'enfocar els reptes que tenim a sobre la taula amb una visió global i un compromís local, entenent per local el sentit ample, fins i tot estatal, o certament estem abocats al fracàs. I en aquest sentit sí que convidaria que aquestes reflexions que ara obrim ens ajudin a avançar en aquesta presa de consciència amb algunes coses que, des de la perspectiva d'un partit com el nostre, que és un partit humanista d'inspiració social cristiana, mai pot perdre de vista, que és la inalienable condició i dignitat de qualsevol ser humà, i que per tant aquesta ha de ser atesa. I certament aquest és un repte que tenim per davant. El qui dona nom al nostre Institut d'Estudis Humanístics, Miquel Coll i Alentorn, tenia una frase que a mi m'agrada de tant en tant recordar en moments d'aquests de desconcert, de preocupació o a vegades fins i tot d'un punt de desesperança. Ens deia que quan algú us digui que no hi ha res a fer és que està tot per fer, i quan abans ens hi posem probablement millor. També aquesta reflexió serveix per gestionar els grans reptes que com a ciutadans del món, com a ciutadans d'Europa, com a ciutadans del nostre país, de Catalunya, tenim per davant. Per tant, desitjo que aquestes jornades ens siguin profitoses, que puguem fer un debat ric, un debat profund, un debat fins i tot, m'ho permetran, no sé si hi ha periodistes a la sala, una mica al marge del que és estrictament la necessitat de generar un o altre titular, sinó la necessitat que tenim, i jo crec que la tenim, almenys jo la sento com a membre d'un partit d'Unió Democràtica de Catalunya, de dotar-nos d'elements de reflexió perquè ens permetin fer una acció al servei, en definitiva, dels nostres conciutadans i al servei, en definitiva, dels valors que defensem, que no són altres els valors de l'humanisme, de la solidaritat, paraules que tant i tant ens agrada pronunciar, però que tenim excel·lents oportunitats, a més, de practicar-les. Gràcies i que tinguem una profitosa i bona jornada.